Bé, si us sembla bé, començarem amb la lectura del comunicat oficial de l'Assemblea. Diumenge vam guanyar. Aquest dimarts hem de continuar guanyant. Diumenge vam demostrar un gran coratge, una solidaritat admirable, una enteresa exemplar. Vam pegar-nos i vam aguantar. Fèiem por i vam aguantar. Van intentar impedir el referèndum per la força i vam votar. Per la valentia de la gent i per la fermesa de les institucions que ens representen. Tots junts vam fer possible que l'impossible fos possible. L'Assemblea Nacional Catalana defensa la independència. Enviem en primer lloc una abraçada fraternal als centenars de milers de catalans, als nostres amics o companys de feina o germans que pensen el contrari que nosaltres. I van sortir al carrer per anar als col·legis electorals a votar no. Som un sol poble. Milions de gràcies a la gent de les meses, als qui vau dormir als col·legis electorals, els qui éreu a les 5 al carrer, els qui els vau portar a les urnes, el primer que va venir, que va dir que votessin abans els avis, els apoderats, els qui vau salvar les paperetes de vot i els qui vau protegir tossudament els 700.000 vots segrestats. El qui us vau quedar... Us vau quedar fins al final del recompte, gràcies a tota la societat civil organitzada. Avui aturem el país. Tinguem present l'estratègia que segueixen. Van pagar-nos molt perquè ens hi tornéssim. Van pagar la gent gran perquè ens hi tornéssim. Continuen provocant-nos perquè ens hi tornem. No tenen arguments. Només parlen d'una Constitució que ningú sap ni a quins drets ni llibertats garanteix. No ens hi tornarem. Només busquen excuses. Aguantarem. No els donarem la imatge que volen. Aquests dimarts també guanyarem. Al final, cal recordar que ni les institucions ni la policia derrotaran els que lluiten amb la justícia al seu costat. Nelson Mandela. Tots junts pels nostres drets i llibertats. Visca Catalunya lliure! Bé. Aquí hi ha el cos del delicte. El cos del delicte avui servirà per començar la caixa solidària que vam anunciar que faríem per pagar els desperfectes dels bancs. Llavors, qui vulgui fer un donatiu, aquí estarà obert perquè pugueu fer-ho. I voldria donar un torn de paraules als que ens han acompanyat per, si volen dir alguna cosa. Molt bon dia a tothom. La veritat és que no ens havien avisat de que hi hauria aquesta possibilitat. En tot cas, com a alcalde de Riudoms, costa una mica parlar, però en tot cas... Jo vull fer un agraïment a la gent de Mont-roig. Jo vull fer un agraïment a la gent de Mont-roig
perquè a part de la vostra dignitat i que vau posar llum en aquells moments d'absoluta foscor que aquells bàrbars anaven sembrant pel nostre territori, vau fer una altra cosa que no, potser no en vau ser conscients i que amb una trucada d'una veïna vostra ens va servir de molt. La vostra resistència a Mont-roig va ser el temps que vam necessitar a Riudoms per treure les urnes, amagar-les, treure tothom davant del col·legi i que la gent... I que la gent de paisà que hi havia vigilant-nos, que vam poder anar veient tot el dia, pogués informar que teníem una multitud davant del nostre centre i que al final, per sort, no van vindre a fer-nos el que ens van fer vosaltres i vam poder preservar el fruit de tot un dia de treball i d'esforç del nostre poble. Per tant, estarem eternament agraïts a la gent de Mont-roig, a la vostra valentia, al vostre coratge i al vostre sacrifici per la comarca. Moltíssimes gràcies, en nom del Riudomenys. Bon dia a tothom. Els que no em coneixeu, sóc l'Arnau. Intentaré no emocionar, tot i que costa molt. Sóc l'Arnau, tinc la gran sort de ser avui en dia l'alcalde de Vinyols i els Arcs. És un orgull... És un orgull i un plaer el dia d'avui ser un alcalde de tants que nosaltres sols només fem, crec que fem el que la gran majoria de gent faria, defensar els drets i les llibertats del nostre poble. Intentaré no emocionar, però és que sobretot no em vull enrotllar i no els volem fer pesats, però sense el poble no ho tirarem endavant. I el que hem de fer és resistir i resistir pacíficament com ho estem fent, pels que no vam poder fer, pels que ho estem fent i pels que tenim aquí terres sentats. Visca Catalunya Lliure! Crec que hi ha vingut molta gent preparada per fer ofrenes de flors, records. Al mateix lloc on hi ha la urna Solidaritat se poden deixar. Hola, molt bon dia a tots. Soc Montse Vilella, diputada de Junts pel Sí, per aquestes contrades, i avui no podia faltar aquí. Soc regidora també de Reus, i sapigueu... El que us van fer a Mont-roig ens ho van fer a tots. El que us van fer aquí ens ho van fer a tots. Per tant, tots plegats, tots a una, tots unitàriament, hem de defensar el nostre dret, la democràcia, el vot de cada un de nosaltres. Cada un de nosaltres vam defensar, i vosaltres ho podeu dir més que ningú, que aquest dia, a ple segle XXI, vam defensar el nostre vot amb el nostre cos. I això és intolerable. I Europa ho ha de veure. És intolerable. I que sapigueu que a Reus hi ha persones de les que probablement van venir aquí que encara estan dormint però els hi queda poc, perquè aviat els farem fora. No els volem a Reus. No els volem entre els nostres veïns. Escolteu, això no acaba aquí ni molt menys. Hem de seguir units i sobretot molt pacífics. Avui les flors que tots portem són mostra d'això.
No ens han doblegat. Estem drets, ben drets, plantats i no podran amb nosaltres. El nostre anhel, la nostra lluita és per tots els que estan aquí avui i sobretot per les noves generacions. Per tant, endavant, Mont-roig, el que us van fer vosaltres ho heu de superar perquè no esteu sols. No esteu sols, estem amb tots vosaltres i això només pot fer que tirar endavant. Visca Catalunya! Bon dia a tots i a totes. Jo sóc el Quim Calatayud, sóc alcalde de les Borges del Camp, però a més tinc l'honor també... A més, tinc l'honor de ser president del Consell Comarcal. I sóc un burgenc que tota la vida doncs, he tombat per aquestes contrades i quan m'entero que la Policia Nacional i la Guàrdia Civil arriben a Mont-roig, estàvem allí a les escoles també, i se m'acosta el Pepet, i em diu, collons, en bon poble han anat. Si tenen la mateixa mala llet els d'allí les escoles que tenien quan jugàvem a futbol, les passaran putes, aquesta colla. Per tant, amb això ja podeu estar orgullosos de qui sou, de què sou, d'on veniu i d'on aneu. Vau comportar-vos, vau estar sentats i sent persones civilitzades i honrades, i veu ser forts com la vostra patrona, com la Mare Déu de la Roca. Continueu com a roques, visca Mont-roig i visca Catalunya. Bon dia a tothom. Bé, des del Parlament de Catalunya, com a diputat també de Junts pel Sí, també avui és un dia de condemna i de solidaritat amb tota la gent, més de les 300 escoles que van patir els greus atacs el passat diumenge. Tota la solidaritat, avui és un dia per demostrar que el poble català rebutja la violència a la que ens van intentar sotmetre el passat dia 1 d'octubre. I res més, dir-vos que tot això va començar al poble, que tot això el poble ho està portant endavant, però que ara començarà també, això retorna al Parlament. A les properes hores es convocarà un ple del Parlament on s'ha de proclamar la independència de la República de Catalunya. No tingueu cap mena de dubte que els diputats de Junts pel Sí i de la CUP, i esperem que se'ns ensumi algun altre que veiem davant de l'actitud de l'estat espanyol, que no hi ha res a fer amb aquest estat, que també s'hi sumi, doncs que no entrarem a negociar la reforma de l'estat de les autonomies, ni entrarem a negociar un nou pacte fiscal, ni el relleu del senyor Rajoy. A les properes hores, propers dies, proclamarem la independència del poble de Catalunya. La independència no es demana, la independència es proclama. Visca Catalunya! Costa molt això, ja ho sabeu alguns que em coneixeu. Soc la Jacqueline, la exdirectora d'aquest institut, durant 5 anys. Durant 5 anys he estat directora d'aquest centre. Cada any he fet una intervenció al final del curs explicant coses. Aquesta és la més difícil. Som a principi de curs. Cada any he intentat dir als meus alumnes, perquè són meus, encara que siguin de tothom, són meus, que les coses es fan d'una determinada manera, que hem de ser cultes, que hem d'estar formats, que hem d'anar per la vida amb la cara alta i demostrant com som. Amb aquella motxilla que sempre em sentiu a dir, amb aquella motxilla plena de coneixements, però també de bona humia, de ser bones persones, d'acceptar la gent. Aquí sempre hem estat oberts a tothom. Sempre hem estat oberts a tothom. Ha arribat gent de tot arreu.
No hi ha ningú que pugui dir d'aquest institut que els hem fet fora de cap manera. Hem acollit a tothom, hem rebut a tothom, hem ensenyat a tothom. No només alguns fins i tot a llegir o escriure, sinó a veure com vivim, a veure com compartim, a veure com som. És una llàstima que d'aquestes persones que van venir aquest diumenge passat, cap hagi estat capaç d'escoltar aquestes personetes que nosaltres formem i de veure com viuen i com treballen i com ensenyen que aquest país, a les escoles, als instituts, no es fa política. Nosaltres no polititzem els nens. Nosaltres no instrumentalitzem els nens. Quin alumne d'aquest centre, de la majoria de centres d'aquest país, de tots els centres d'aquest país, podrà dir mai que li han explicat per bé o per mal més d'una cosa que d'una altra, més d'una dreta que d'una esquerra? Jo penso que mai, i el que sigui, que aixequi la mà, que surti i que ens ho expliqui, i que ens ho expliqui. Diumenge jo havia de ser aquí, però si sóc en aquesta banda avui és perquè sóc regidora a l'Ajuntament de Vilaplana i era Vilaplana, a la nostra seu electoral, intentant fer el que fèiem tots. Controlar que no passés res especial, controlar per on es podia escapar la urna, controlar com ho podíem fer per aturar la gent que venia, aquests bàrbars que heu dit que venien. Si no hauria estat aquí, igual com vaig ser-hi el 9 de novembre, perquè aquest és un país i l'hem de fer entre tots. I si no ens movem tots, i si no ens mantenim tots ferms en això, no ens en sortirem. Jo estic convençuda que ens hi mantindrem, pacíficament, però ens hi mantindrem. I per tant, ens en sortirem. Molt bon dia a tots, sóc Jordi Vinyals, tinent alcalde de l'Ajuntament de la Selva. El que vam viure nosaltres doncs, aquest diumenge, com a tots els pobles, va ser un treball de resistència, un treball de defensar la llibertat, de defensar la democràcia, i crec que ho vam aconseguir. Crec que malgrat diguin el que diguin, tots sabem que vam guanyar. I vam guanyar i guanyarem, i continuarem, cada un des del seu lloc, cada un des del seu poble, fent el que tots i cada un hem de fer, però sense oblidar mai que som un únic poble, un poble que volem la llibertat i que treballem i lluitarem per la independència al costat del nostre govern i del nostre Parlament. Gràcies. Bon dia a tothom. Soc Lluís Maria Castellví, alcalde de l'Argentera, els pobles petits. També sumem. Sumem de poc a poc. Vull felicitar tota la gent que veu salvaguardar les altres persones que veu salvaguardar les urnes d'aquí de Mont-roig i de tots els punts de Catalunya on es va produir aquesta barbària. Aquesta barbària, però, aquests senyors que anaven amb caretes i amb cascos, alguns deien que els hi veien la cara i em sembla que no els hi veien. Les caretes i els cascos són del centre d'Espanya, del govern de Madrid, són de l'oposició de Madrid, són de Ciutadans, del PSOE i del PP. Tots eren Rajoys, tots eren tota aquesta gent. I agraïm com més al poble de Mont-roig. L'Argentera, fa uns quants anys que sóc alcalde, vam tindre molts problemes d'aigua i amb diferents alcaldes a l'estiu ens subministraven de franc l'Ajuntament cubes d'aigües. Això va ser durant uns 10 o 12 anys. Per tant, Mont-roig ens va ajudar, però aquest diumenge també ens va ajudar quan vau passar el que estava passant aquí. Jo em vaig espantar perquè al matí eren moltes persones. A l'Argentera tenim un cens de 130 persones per votar. Podíem votar 110 perquè n'hi havia fora, n'hi havia de malalts, n'hi havia de viatge. I vam fer 230 brots. Es volien protegir. I aleshores, quan me van passar el que estava passant aquí, llavors vaig trucar als caps que tenim i vaig dir, escolta, a l'Argentera quedem molt poques persones, perquè de gent ja no n'hi ha, el que eren persones, la gent havia de vindre fora pelixants, i llavors, doncs, en aquell moment, el que vam fer va ser parlar amb els jefes i vam dir, què fem? I em van dir, Castellví, tenim l'ordre de que primer protegim les persones i després els vots. A què vam fer?
vam tancar el col·legi, vam anar a recomptar-los en una casa, vam omplir la urna amb vots que no eren bons, la vam deixar allí per si venien. I vam donar per acabar. Moltes gràcies, visca Montroig, visca Montroig, visca l'Espanya, visca Catalunya lliure. Bon dia, sóc Camí Mendoza, alcaldessa de Cambrils. I Cambrils avui... Avui no podíem faltar tampoc aquí donant suport a Montroig, municipi doncs, de la nostra comarca, i en el qual ens hi sentim molt vinculats. Estem tots molt animats, estem molt també afectats i consternats per el que va passar doncs, el diumenge. Catalunya, els catalans i catalanes, no ens mereixem el tracte que ens van fer. La nostra dignitat val molt més del que ens van fer. Per tant, tots junts, seguint les indicacions del nostre govern, que té molt clar el full de ruta, i nosaltres, al costat del nostre govern, per quan dic nosaltres vull dir tots vosaltres, no defallirem i aconseguirem allò que tant ens mereixem. Per això, moltes gràcies a tots els que vau fer possible que l'1 d'octubre es pogués votar, els voluntaris anònims, els que vau sofrir de primera mà aquests atacs tan indesitjables per tots. Per tant, molts ànims a tots, moltes gràcies a tots els que ho estem fent possible i endavant que ho aconseguirem. Endavant, Montroig! Molt bon dia a tothom. Els que no em coneixeu, soc Sergi Ciurana, alcalde de Vilanova d'Escornalbou. Jo us volia dir que durant el dia, amb els problemes que anàvem tenint tant a Vilanova com a Montroig, anàvem passant, la gent, va pujar molta gent de Montroig a votar allà, i el que em va saber més greu és que quan aquí a Montroig va passar el que va passar, nosaltres vam tenir por, vam decidir que el millor era salvaguardar els vots que teníem i quan ho teníem tot arreplegat va començar a pujar gent de Montroig a votar i la veritat em va saber molt greu. Us demano moltes disculpes perquè la impetut de poder votar, de pujar a la nova, de desplaçar-se, de fer tot el que havia passat, de no poder respondre a vostra ganes de votar. Només us demano perdó, però heu d'entendre que millor era salvaguardar aquest bon aquí moment. Gràcies i força Montroig. Hola, bon dia. Soc Vicenç Ferrer, alcalde de Montbrió del Camp. Donem tot el recolzament, hem fet una crida popular. Hi ha molta gent de Montbrió que avui ha vingut aquí a donar suport al nostre estimat poble veí Montroig del Camp. Com a alcalde, no? Vaig caminant pel carrer i tothom me dona gràcies. Gràcies, alcalde, per deixar-nos votar. Gràcies. Però no, jo sobretot els dic no. Dic no, gràcies a vosaltres, gràcies als voluntaris, gràcies a la gent de les meses, gràcies a la gran resistència que heu fet per impedir que ens prenguessin les urnes. Gràcies al govern de la Generalitat, que ha ensenyat una estratègia que no l'han pogut aparar. Van dir que no votarien, que no hi hauria urnes. En totes les meses hi ha hagut urnes. Van dir que no hi hauria paperetes. En totes les meses hi ha hagut paperetes. Van dir que no podríem votar. Ens van enviar un exèrcit. I aquest exèrcit, gràcies a la resistència de 300 pobles, només han pogut prendre 700.000 paperetes. És igual, han votat més de 2 milions de persones. Ha sigut un gran èxit. Tots junts ho aconseguirem. Aconseguirem ser un país lliure. Donem la benvinguda a la República Catalana. Gràcies.
Bé, bon dia a tothom. Jo em dic Àngel Xifré, soc l'alcalde de Monster. Segurament el que us diré s'ha repetit immenses vegades entre els meus companys del Baix Camp. Nosaltres també, arran de l'actuació que va haver aquí de la Guàrdia Civil, també doncs, ens va posar molt neguitosos i vam decidir doncs, a les 6 de la tarda doncs, tancar el col·legi per la commemoració dels Mossos d'Esquadra. De fet, portàvem 700 vots en aquell moment, quan el cens electoral del Mosté és de 1.000 persones. Havíem fet una gran feina, però sí que el que jo no volia en cap moment, com a alcalde, és que cap dels ciutadans del Mosté patís el que alguns de vosaltres vau patir. I així us he de dir que a les 7 vam tornar a venir fins a les 8. Bé, en tot cas, hem vist com una societat organitzada i intel·ligent com és la societat catalana se n'han sortit davant d'un govern d'un estat repressor. I tal com heu dit abans, jo crec que hem votat, hem aconseguit votar i ara estem davant de les portes de la construcció de la República Catalana. Visca la República Catalana! Bon dia a tothom. Em dic Josep Rabascall, soc l'alcalde de Maspujols. Maspujols no va vindre la Guàrdia Civil, per tant va funcionar tot com una festa. Jo penso que la gent esperava que vinguessin. Hi havia aquell morbo de veure si venen, però bueno, al final no van vindre. Penso que per sort també, perquè de garrotades no en vol ningú. Jo només volia afegir potser un fet que jo era alcalde a l'any 79 fins a l'any 83 i vaig viure el cop d'estat del 23F i us juro que vaig passar molta por perquè llavors jo estava sol, perquè no hi havia moviments de gent encara, perquè estava començant la democràcia, i la Guàrdia Civil em protegia, em perseguia per haver dos anys seguits posat la bandera catalana sol al balcó de l'Ajuntament. El missatge no és aquest. Jo diumenge passat no vaig tindre gens de por perquè tenia, com altres, tots el poble al darrere. Per tant, no tenim por. Endavant! Bon dia a tots. Soc Joan Maria Rovira, l'alcalde de Pratdip. Vull donar les gràcies infinites al poble de Mont-roig per la valentia i la fermesa que van tindre al vindre aquesta colla de sinvergüences. Mont-roig, us estimem. Estarem eternament agraïts a vosaltres. També vull donar les gràcies a tot Catalunya, a tots els voluntaris i a tots els cossos de seguretat que ens han apoyat. Donar les gràcies explícitament al cos de Mossos d'Esquadra que ens van ajudar en tot moment perquè no hi hagués tanta violència com hi va haver. I donar suport al govern de la Generalitat perquè tiri endavant i arribi fins al final. Visca Catalunya! I segons Josep Maria Tres, alcalde de Riudecanyes. Simplement donar les gràcies a tothom. A tothom, especialment a Riudecanyes, a la gent de l'ANC i voluntaris que han fet possible una campanya especialment rara. I com penjava fa unes hores
ha sigut una campanya que em sentia com un il·legal, com un resistent. Reunions nocturnes, penjant cartells il·legals, parlant de les pastes i les galetes embolicades, les pastes de l'urna, que va arribar al Cava de Riudecanyes al Cava de dimarts, i les galetes embolicades venien sense embolicar, patint pels sobres, però gràcies a tots se va fer possible. I el diumenge, el dia 1, hi hagués especialment el jovent de Riudecanyes, del Centre Cultural i l'ANC, que van muntar, vam celebrar el Dia de la Música. No tenim corals, però vam celebrar el Dia de la Música. 300 persones fent una gran obra de teatre per defensar el Col·legi Electoral de Riudecanyes. A tots ells, gràcies. Vam estar collonits. Els Pujols no, però d'ells vam estar collonits, veient les primeres imatges de Sant Carlos de la Ràpita, de Sant Julià de Ramis, que petava la informàtica. I gràcies al Pere Joan vam intentar restablar i restablir. Va ser possible i vam arreplegar 550 vots gairebé a Riudecanyes. Amb por s'hi van tancar. Veiem les imatges de Montroig, però no ens ho creiem. Amb això no pot ser que sigui Montroig. I ens vam començar per avisar-nos. Vam tancar i gràcies a un particular vam anar a recomptar els vots en un menjador d'una casa, per por que vinguessin. Va ser un èxit i ara hem de continuar, tots junts, per fer possible la República Catalana. I per tant, com deia el president Macià, cadascú al seu lloc i Catalunya al cor. Bona feina! Visca la República! M'agradaria, sobretot, sumar-me al coratge que vau tenir els veïns d'aquí de Montroig. A Botarell també vam estar una bona estona collonits, però bueno, al final no vam venir. Va sortir tot bé, vam recollir 500 vots, 500 vots per la democràcia, del sí, del no, del plus. Aplaudiment amb aquelles imatges que hem vist tots per la tele, aquells bombers, aquells Mossos que van parar al peu, amb una policia nacional, amb una guàrdia civil, que van trencar el pacte de seguretat, s'ho van passar tot pel forro i van entrar a destrossar-ho i a oprimir un poble que serà d'aquí molt poquet lliure, un poble que ho aconseguirà perquè som molt grans i tots estimem i tots tenim aquest dret, el dret a decidir el que volem ser. Visca Catalunya i visca tots els catalans i visca tota la gent de Montroig. Bon dia a tothom. Em dic Casimiro Rodríguez i sóc tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Alforja i m'acompanya el Sento Martorell, que és també regidor de l'Ajuntament d'Alforja. Avui no podíem deixar de vindre a donar-vos suport. El que vau viure vosaltres és una acció de terror, una acció criminal en la qual no ha d'existir. Nosaltres no ho hem de permetre. Nosaltres hem de garantir que la via és la via de l'argumentació, la via de la solidaritat i la via de la lluita pacífica. Això és el que no volem que passi. No volem que passi el que va passar aquí a Montroig. Per això som aquí i per això ens vindrem a solidaritzar, perquè tot allò que trenquin entre tots, això no és el mal major. El mal major no és el que puguin trencar, el que puguin fer. El mal major és que trenquen la nostra dignitat. I això no ho podem permetre, que no podem permetre que trenquin la nostra dignitat. Alforja, volem donar les gràcies a la coordinació extraordinària que va fer l'ANC, l'Alforja per la Independència. Això ho volem agrair, perquè el que vau fer vosaltres aquí estaven preparat tota Catalunya. També volem agrair a tots els pobles de Catalunya la feina, l'esforç que van fer per recollir tots els vots que van poder. Tot i que encara diguin, primer mentien quan no ho podrien fer, i tot i que encara continuïn mentint, dient que no ha sigut res. Si no ha sigut res, per què cony han carregat amb la policia?
acompanya el Sendu, que és el que va viure in situ, juntament amb l'alcalde, dins de la sala tot el dia electoral. Nosaltres compartíem amb aquest dia, nosaltres compartíem una festa major. Ens vam intentar repartir, vam intentar que aquest dia 1 tota la festa major s'involucrés en protegir el que era les urnes. Ell va viure in situ durant tot el dia al recinte electoral. Moltíssimes gràcies, Montroig. Nosaltres tots som Montroig i avui vindrem a solidaritzar-nos i venim a estar amb vosaltres. Endavant, Montroig. Endavant, Catalunya. Visca Catalunya lliure! Hola, jo sóc la Mar, l'alcaldessa de Pradell de la Teixeta. Yeah! A part de ser alcaldessa de Pradell, jo treballo per l'Ajuntament des de fa molts anys, o sigui que Montroig és el meu segon municipi. I la veritat és que quan vam rebre les fotos de totes les imatges de la policia, a mi sí que em va entrar tremolor. A Pradell vam votar amb molta pressió perquè la nostra capacitat de resistència doncs, és com a ridícula davant de tot aquell desplegament. Per tant, doncs, la nostra admiració per tot el coratge que vau demostrar. Visca Catalunya i visca Montroig. Bon dia a tothom. Suposo que entendreu que estic una mica com peix fora l'aigua. He vingut avui aquí per donar suport amb aquest fet que va passar, per donar suport a les persones que van patir aquest fet que va passar un diumenge. Va ser molt dur per les persones que ho van patir. No és just el que es van fer, no té explicació, no és manera de fer les coses i el que vull és que sapigueu que em teniu per el que necessiteu, estaré al vostre costat. I que sento molt, molt tot el que va passar i us van fer. Gràcies i visca Montroig. Avui tots parlem de Montroig, però hem de saber que gràcies a la repressió que vau fer aquí dalt a Montroig, allà baix a Miami vam estar des de les 6 del matí i quan vam saber que aquests bàrbars havien arribat aquí dalt, allí baix vam poder salvar les urnes. Vam salvar 1.150 vots. Vam salvar 5 urnes, allà baix n'hi havia 5, les vam poder salvar. I amb aquestes urnes hi havia 1.049 sis. I ens volem sumar a la petició que ahir un veí del municipi va fer, un veí d'aquí Montroig va fer, que aquest camí de les Arenes es digui el camí de la repressió de l'1 d'octubre, perquè no volem que mai més passi això. Visca Catalunya! Visca! Bé, anirem acabant. Cantarem els segadors i afegir una cosa que ha dit la Imma. A Miami vam salvar 5 urnes, 1.150 vots, però també va ser possible muntar aquell col·legi electoral a Miami gràcies a una trentena de persones que no sabíem que hi eren i que hi van ser. I són veïns de Miami i de les urbanitzacions del terme de Montroig. Moltes gràcies, gent de Miami, gent del terme de Montroig. Visca Montroig, visca la terra i visca Catalunya lliure! Moltes gràcies.
Bé, donem l'acte per al concurs i recordeu, aquí tenim la caixa aquesta de solidaritat i les ofrenes de flors que hi vulgueu fer. Moltes gràcies a tots per ser-hi.